Doncs Juma comença el 2015, en aquell moment com a projecte de reconstrucció d'un centre hospitalari a les afores de la capital de Mali, a Bamako, i comença com un projecte en mica fins a l'actualitat acaba sent una associació solidària en la que tenim projectes educatius i d'empoderament de la dona i de la població local a Bamako, concretament al barri de Banjibugu, a la regió de Kulikoro, a les afores de Bamako. Des del començament del projecte de Juma ens hem focalitzat moltíssim en el que és els projectes educatius. La realitat de Mali és que tan sols el 22% de les noies majors de 15 anys i el 33% dels nois saben llegir i escriure. Aleshores, la realitat és bastant complexa i no hi ha escoles públiques en les que el govern hi estigui destinant el que seria una educació per tots els habitants del país. El 2019 vam començar un projecte educatiu a mans d'una associació d'una contrapart local, anomenada Kalangiriwa, en la qual ens vam focalitzar en el barri de Banjibugu, situat també a la regió de Kulikoro, en el qual hi ha actualment 900 alumnes. Des d'aleshores ha anat tan bé el projecte que hem decidit ampliar-lo fins a 4 escoles i actualment estem en aquestes 4 escoles públiques. Tenim becats a prop de 30 nens i nenes, en els quals es troben en situació de risc de no anar a l'escola per la situació familiar o per la situació que estigui que estan vivint. Aleshores, aquesta beca consisteix en l'acompanyament escolar, en que puguin anar a l'escola, al mateix temps puguin fer un reforç escolar, tinguin un seguro mèdic, també en disposin de menjador en la pròpia escola i també tinguin una sortida sociocultural un cop al curs. Ens és molt important l'empoderament local de les persones que viuen allà, per això des de l'inici del naixement de l'associació treballem amb persones locals, amb entitats locals i sobretot escoltant a la gent local i no donant per fet el que nosaltres creiem. Nosaltres som l'ajuda econòmica que puguin tenir. Tenim una xarxa de voluntaris i voluntàries molt gran, actualment de 45 persones. Per suposat hi ha donacions econòmiques puntuals i també pots arribar a ser soci de l'associació a través de donacions anuals, trimestrals o mensuals. Al mateix temps també tenim una botiga online de merchandising de Juma en el qual pots trobar tot tipus d'objectes marca Juma per col·laborar en els nostres projectes. I sobretot també un tema molt important és la difusió actualment en les xarxes socials de l'actualitat i de seguir com van tots els projectes.